una vella cançó ens deia: tres coses hi han a la vida: salut, diners i amor. Hola, gràcies per acompanyar-nos novament en Més que Viure. No hi ha dubte, cap dubte, que la combinació d'aquestes tres coses donen bons resultats. Avui us convido a considerar com ens afecten, ens ajuden o ens poden arribar a destorbar en alguna ocasió. Avui analitzarem una d'elles, els diners. Ja en el segle XVI, Francisco de Quevedo, un dels representants més destacats en les lletres castellanes del segle d'or, ens indicava que, és tanta la seva majestat, encara que són els seus duals fars, que tot i amb estar fet quarts, no perd la seva qualitat. Però ja que dona autoritat al mosso i al jornaler, poderós cavaller és el senyor diner. I segueix sent avui tan cert com fa 400 anys. Poderós cavaller és el senyor diner. Tots volem tenir diners i fem d'això no només un objectiu a la nostra vida, sinó una necessitat per poder seguir vivint. Per alguns individus, o en algunes ocasions, aquest desig fa traspassar els límits ètics i morals que regeixen la nostra societat i la nostra convivència. Les maniobres de malversació, de corrupció, de manecs murris per desitjar majors ingressos arriben a tots els nivells, siguin públics o privats. El desig de tenir més diners és una febre malaltissa. Però no pensem que aquesta febre ha sorgit amb la societat actual a la que hem anomenat de consum. No, no. Ens ve de lluny. El desig d'intercanviar i comerciar neix amb la raça humana. Des del principi, el sistema usat en el comerç va ser la barata o intercanvi entre productes. I després es van donar valors a diferents elements com el sistema que marcava el preu del producte intercanviat. Alguns dels elements als quals se'ls donava valor com a referència per poder fer l'intercanvi eren l'or, la sal, el cacau o les petxines marines. Això va ser així fins al segle VII abans de Crist, en què els lidis van acunyar les primeres monedes. La nostra paraula diner ens ve d'una moneda molt popular usant l'imperi romà, el denari. Per fer-nos una idea del seu valor, ens expliquen els historiadors que era el sou rebut en un dia sencer de treball. Això ens dona idea del que es podia arribar a aconseguir amb aquesta moneda. Les monedes han estat objecte de desig de qualsevol ser humà, ja que amb elles es poden adquirir totes les coses. No hi ha dubte que necessitem diners per aconseguir els elements que ens mantenen la vida. Menjar, casa, educació, salut, oci... Tot això ho aconseguim amb diners. Els diners són bons. No podem qualificar els diners com una cosa dolenta necessàriament. A més de cobrir les nostres necessitats, podem ajudar a qui no el té a cobrir les seves. Llavors, a partir de quin punt el diner és dolent? Algú va dir una vegada que els diners no ens canvien. Tan sols ens desemmascara. El nostre comportament pel que fa als diners serà el mateix que pel que fa a la vida mateixa. Si som capaços de saber què pensem de la vida, quins són els nostres objectius, en què se centren els nostres pensaments, sabrem què fer amb una quantitat de diners que sobrepassi el necessari per cobrir les nostres necessitats bàsiques. Per què canviem quan disposem de més diners del que necessitem? La societat ens empeny al desig constant de superació econòmica. Com diu la dita popular, tant tens, tant vals. Mesurem el valor de les persones per les coses que tenen. La casa, el cotxe, el vestuari, les titulacions... El posseir diners ens otorga l'accés a una posició social de prestigi, per tant, de consideració, respecte i poder.
Fins al desenvolupament de la societat industrial, els éssers humans es dividien entre rics i pobres. Ara, la divisió és entre triomfadors, que ho són per haver aconseguit diners i el seu corresponent prestigi social, i perdedors, que ho són per no haver pogut aconseguir els diners que els enalteixi el prestigi social. El valor atorgat als diners ha fet que la societat perdi els valors que li donen a l'ésser humà la seva humanitat. Qui té diners, inverteix i comercia per tenir més i un cop aconseguit torna a negociar per augmentar aquesta quantitat fins a arribar al punt de posseir tots els diners existents i deixar la resta de la gent sense la manera de subsistir. En la Bíblia trobem una observació que l'apòstol Pau li fa al seu jove alumne Timoteu i ens il·lustra el que venim dient. Li diu Pau a Timoteu: l'amor als diners és l'arrel de tots els mals. Així és, amic. Els diners no és més que una cosa, com un vestit, com una pedra, com un caramel. El problema ve quan volem i estimem més els diners que les persones. Quan canviem el nostre amor i interessos pels éssers humans cap al vil metall, comencen a produir-se tots els mals que hem vist i que seguim veient cada dia. Sortosament, no tots pensem que l'important són els diners. Estem els que seguim pensant que el ser és millor que el tenir. Introduïm en la nostra vida allò el que anomenem valors i ens resulten útils per a conviure amb els nostres semblants. L'amor, la justícia, l'honestedat, el respecte, la gratitud. Ets just, ets amorós, ets respectuós, ets honest, perquè està entretegit en la teva forma de pensar i veure la vida, i això no canvia amb un cop de sort. S'és ric perquè es té diners. Però aquest ser pot canviar per la devaluació de la moneda, per un desfalc bancari, per una mala administració. I si es deixa de tenir, es deixa de ser. Els diners es tenen. Els valors es viuen. El que es té pot desaparèixer. El que se és roman en el nostre comportament. Entre les lleis que Déu va proporcionar als israelites en l'Antic Testament, va incloure una molt clara en el llibre de l'Èxode. Si donares diners prestats al pobre del meu poble que està amb tu, no et portaràs amb ell com usurer, ni li imposaràs interessos. El llibre dels Fets dels Apòstols registra l'observació que li va fer l'apòstol Pere algú que pretenia ser tenint. Li digué Pere: els teus diners es perdin amb tu, perquè has pensat que el do de Déu s'obté amb diners. Permetem que acabi amb una anècdota que il·lustra el nostre tema d'avui. Un cop estava un pastor reposant al camp mentre les seves ovelles pasturaven. Un home de negocis va passar per allà i van entaular conversa. El negociant li va dir: vostè hauria de comprar un bon mascle. Per què? Va respondre el pastor. Perquè les ovelles parissin bens, li va contestar el negociant. I per què? Va tornar a respondre el pastor. Perquè el ramat augmenti i poder vendre alguns caps. I per què? Per poder comprar més moltons i així augmentar el nombre de caps. I per què? Per poder comprar un camió i poder traslladar les altres pastures més abundants. I per què? Per seguir augmentant els seus caps i contractar un pastor. I per què? Perquè ell treballés i vostè pogués estar descansant aquí mirant les ovelles. Però això és el que estic fent ara sense haver de complicar-me tant? Enmig de la voràgine consumista
i d'aparença que intenta empassar-nos al seu interior, cada vegada som més les persones que tractem de tornar a la sensatesa del ser. T'animes a incorporar en la teva vida no només salut, diners i amor, com ens diu la cançó, sinó els valors que et facin ser algú? Déu ens dona un missatge mitjançant el profeta Isaïes. Ens diu: tots els que tingueu set, veniu a beure aigua. Veniu també els que no tingueu diners. Veniu, aconseguiu blat de franc i mengeu. Aconseguiu vi i llet sense pagar res. Per què donar diners a canvi del que no és menjar? Per què donar el vostre salari per alguna cosa que no deixa satisfet? Escolteu-me bé i menjareu bons aliments, assaborint menjars deliciosos. Veniu a mi i pareu atenció. Escolteu i la vostra vida progressarà. Jo faré amb vosaltres una aliança nova, una aliança eterna, complint així les promeses que per amor vaig fer a David. Amic, si confies en l'ajuda divina, els teus valors poden canviar i la teva vida omplir-se de sentit. T'animes a provar? Recorda que per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@hopmedia.es. Trobaràs el Déu que pot ajudar-te a recol·locar els teus valors perquè puguis ser i tenir. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.